I know how I really feel. All the pain that used to be could never even compare to when we are lying here. I know that you feel it too, you don't have to lie. I can see it in your eyes, you don't have to hide. If you're looking for an alibi, I'm right by your side. Be here till the end of time, till the day we die. No, I'll never leave your side. No, I'll never leave your side. No, I'll never leave you. No, I'll never leave your side. No, I'll never leave your side. No, I'll never leave you. I know that you feel it too, you don't have to lie. I can see it in your eyes, you don't have to hide. If you're looking for an alibi, I'm right by your side. Be here till the end of time, till the... Comencem ja enseguida en este acte de graduació que han preparat els de l'AMPA. Ara me fico el lloc. Bona tarda, directors, tutors, mestres, alumnes, pares, familiars i acompanyants que avui heu pogut assistir a aquest acte de graduació dels alumnes de segon de cicles formatius i de segon de batxillerat. Anem a donar les gràcies a l'Ajuntament i sobretot a l'equip de l'AMPA per la seva implicació. Un fort aplaudiment per a ells que són els que han organitzat tot això. També a Priscila, Anna i el Departament d'Agrojardineria, amb Carlos, Núria i Albert com a responsables del departament per la decoració. Un fort aplaudiment per a ells perquè està xulíssim. L'han deixat molt xulo perquè vosaltres pugueu sortir a les fotos, guapíssims. I també el Departament de Música, a Marcos i a Neus, que estan ahí darrere, animant. Avui es tanca un cicle, molts de vosaltres doncs triareu altres camins i avui és un dia festiu i d'alegria, però també de comiat. I heu de tenir en compte una cosa, que l'estar absent no anul·la el record i no estar junts no significa allò viscut i compartit. Mare meva, que seriós m'estic ficant. Ja sabia jo que això de copiar les frases dels sobres de sucre no era molt bona idea, però bé, a mi no se me donen molt bé els discursos, així que anem a l'acció i anem a veure com serà la dinàmica d'esta graduació. Jo vos vaig a fer l'exemple, ja sé, vosaltres estudieu molt, però a vegades aquestes coses se fan bola, que vos dona vergonyeta sortir i tal, però res de vergonya. Vosaltres, els alumnes, per grups que ja sabeu quan vos toque, vos anireu preparant ahí darrere i quan vos cride aneu un per un, aneu pujant, aneu lluint pel mito, no tan lentos, que quan siguéssiu falleres majors i falles majors ja vos lluireu, avui no tant. Però bé, sí. Cuidao en este esglaó d'ací i la rampa que també té la seva complicació. Arribeu ací, teniu una marqueta, ací haurem cridat abans als vostres tutors i també estarà la directora que vos rebran i vos ficaran la beca. Una coseta, advertim que com el Covid encara està present i això no està al 100% clar del tot, no donarem besets avui. Farem el punyet així. I si les emocions us desborden i teniu la imperiosa necessitat d'abraçar algú, que no ho heu de fer perquè ja sabeu que la cosa està com està, feu així a la cobra, feu com Bisbal a Xenoa, el cap una miqueta cap allà, però bueno, això en el cas de que no ho poguéssiu evitar. D'acord? Vos feu la foto així uns segonets i ja baixeu per així. I atenció, perquè així hi ha una càmera preciosa que vos grava la vostra baixada per la catifa roja i la passeu per darrere. Important. Així també hi ha una gent que vos anirà indicant en el cas de que que no sé què fer. Mireu a elles i vos diran, per així. I ahí al final de la tauleta deixareu la beca que vos han posat. D'acord? No sé si me dicho algo. Mira, a veure aquí. No? Està bé? Tot bé? Sí? Me donen el ok? Sí, una cosa importantíssima, el que no vos podeu oblidar és del somriure, ben rectes i el somriure ben ample. Que avui és un dia festiu, un dia d'estar molt guapos. Ara sí, donem pas a la persona a la que sí li correspon fer un bon discurs. Amb tots vosaltres, la directora de l'Institut d'Ensenyança Secundària Ramon Cid de Benicarló, Maite. Un fortíssim aplaudiment. Hola, bona vesprada.
a totes i a tots. Moltes gràcies, Josep Maria. Bueno, primer que res, donar-vos la benvinguda a la cerimònia de graduació de segon del cicle formatiu de grau mitjà, segon de cicle formatiu de grau superior i alumnat de segon de batxillerat. Aquest acte, a diferència de l'any passat, busca retornar la normalitat després de la pandèmia mundial viscuda. Un altre cop, podem rebre a les famílies i al professorat, membres de la comunitat educativa tan importants com el propi alumnat. La Covid ha fet canviar moltes coses i, tot i que no podrem oblidar mai el que hem viscut, a poc anirem recuperant la nostra vida anterior. El curs 2021-2022 ha sigut un curs de transició cap a una nova realitat. Per un costat, l'entrada d'una nova llei educativa que ja ens està afectant i per un altre, el començament d'una nova etapa en les nostres vides. Aquesta nova etapa implicarà canvis en l'equip directiu, Anti, Trini, Fede, Juanfran i jo mateixa. El proper curs ens deixarà Anti i des d'aquí vull destacar la seva feina i també la de tot l'equip, sempre present en els bons i en els no tan bons moments. Els canvis estaran presents també en el nostre alumnat que es gradua i, evidentment, en les famílies. Alguns també deixaran l'IES Ramoncit i altres continuaran, però en tots els casos amb noves responsabilitats i nous reptes que estic segura sabran superar. Des d'aquí, de part de totes i tots els presents, famílies i professorats i personal no docent, i de les persones que avui no ens acompanyen, però que també han participat, dels nervis, de les pressions, de l'angoixa davant de les dificultats trobades, de les rialles i també dels plors, en definitiva, dels sentiments que han viscut durant tot l'any, no queda res més que donar l'enhorabona a l'alumnat graduat el curs 2021-2022. Moltes felicitats i gaudim tothom de l'acte que dona inici oficialment a una vida nova i diferent per als seus protagonistes, la generació de les graduades i els graduats, el curs 2021-2022. Moltes gràcies. En primer lloc, els alumnes del segon de cicle formatiu mitjà de dependència. Cridem primer a la seva tutora, Sandra Errando Montfort. I així, si ja estem tots preparats, anem a rebre el primer alumne. Lamiae Abacar El Fahur. I ara, Boix Fontaner. Nerea Borràs Domènech. Carla Crespo Scheiker. Lana Devine.
Sonia Ejarque Linares. Vanessa Fernández Maura. Yuk Forest Fulbe. Marta Gargallo Puig. Am I out of touch? Am I out of my place? When I keep saying that I'm looking for an empty space. Oh, I'm wishing you're here, but I'm wishing you're gone. I can't have you and I'm only gonna do you wrong. Oh, I'm gonna mess this up. Oh, this is just my luck. Over and over and over again. Andreu Jaro Beltrán. Let it go at the roadside. We used to know we could let this trip. Oh, we let this trip. There's always something to take about. There's always something to take about. There's always something to take about. Can you hear me? Paula León Fariñas. I'm sorry for everything, know everything I've done. From the second that I was born, I think I had a loaded gun. And I shot a hole through everything I love. Dana Lorente Terrón. Shot a hole through every single thing that I love. Am I out of luck? Am I waiting to break? When I keep saying that I'm looking for a way to escape. Naomi Martínez Vidal. Wishing I had what I'll take it for granted. I can't have you and I'm only gonna do you wrong. Oh, I'm gonna mess this up. Oh, this is just my luck. Over and over and over again. Let it go at the roadside. We used to know we could let this trip. Oh, we let this trip. There's always something to take about. There's always Maelis Mauri. there's always something to take about. Can you hear me? I'm sorry for everything, know everything I've done. From the second that Ainhoa Najarro y Juan. I had a loaded gun, and I shot a hole through everything I love. Oh, I shot a hole through every single thing that I love. Ariana Pérez García. Am I out of touch? Am I out of my place? When I keep saying Claudia Piñana Martínez. empty space. Oh, I'm wishing you're here, but I'm wishing you're gone. I can't have you and I'm only gonna do you wrong. Oh, I'm gonna mess this up. Oh, this is just my luck. Over and over and over again. Let it go at the roadside. We used to know we could let this trip. Oh, we let this Shakira Prada Jiménez. something to take about. There's always something to take about. There's always something to take about.
Villa Segura Adey. Am I out of luck? Am I waiting to break? And I keep saying that I'm looking for a way to escape. Oh, I'm wishing I had what I'll take it for granted. I can't have you and I'm only gonna do you wrong. Oh, I'm gonna mess this up. Oh, this is just my luck. Over and over and over. Doncs ja estem tots. Un fort aplaudiment per a ells del cicle formatiu mitjà, segon de cicle formatiu mitjà d'emergència. Ens acomiadem de la seva tutora, de Sandra, un fort aplaudiment per a ella. Recordar que avui teniu doble celebració, que per culpa del Covid no vau poder fer la graduació de quart. Així que anuel celebreu-lo per dos, per favor. I abans de que s'alce ningú, les cadires s'han de replegar, que és tacte, organitzat per l'AMPA. Un altre fort aplaudiment per a ells, que se ho han currat. Els hem d'ajudar. I no m'ananeu encara, que voleu córrer molt, perquè Maite, la directora, vos vol dedicar unes paraules d'acomiadament. Jo ja no vos dic res més. Maite s'acomiada per mi. Fins sempre o fins que ens tornéssim a veure. Bueno, moltes gràcies a tothom per haver vingut. Vinga, i enhorabona, i ara a gaudir una mica de festa. Vinga.